Bon dia. Bé. Justifiquem l'absència de la presidenta perquè consti en acta. Hi hauria l'aprovació de les actes. Alguna qüestió? Sí, una petició aquí. Sí. Que en l'últim acte el meu nom com a consellera no apareix, apareix el de l'anterior portaveu. Si podeu fer un canvi, us agrairia molt. Podem rectificar. Molt bé. En aquesta preparació que farem de l'acte, la donem per aprovada. En la part de després d'ofici, algun grup vol fer alguna pregunta, alguna qüestió, alguna intervenció? Si no, es donarien per assabentats i aleshores passarien als punts. Perdoneu. Ah, és que m'han mogut els papers. Això és fatal. Això quan mores... Passarien primer al punt 11 de l'àrea d'administració i territori. Gràcies, vicepresident. Bon dia. Al punt 11 donaríem compte de la justificació corresponent a la totalitat de la transferència de capital de l'exercici 2023 a favor de la Societat Mercantil Pública Fira 2000, Societat Anònima, amb un import de 2.357.161 euros, aprovada en el marc del conveni, i la seva addenda relatius al finançament de l'ampliació i renovació dels espais firals de la Fira Internacional de Barcelona. Es procediria al reconeixement de l'obligació per l'òrgan competent per l'import esmentat en càrrec al pressupost de l'àrea metropolitana per aquest any. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, Ara Decidim Ripollet, Guanyem Badalona en Comú i Grup Popular, i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 12 manifestaríem la conformitat amb la quantificació inicial de la dotació econòmica que es preveu rebre del Departament d'Educació per al curs escolar 23-24 per l'exercici de les competències delegades en matèria de prestació i gestió del servei de transport escolar, dels ajuts individuals de menjador, de gestió d'un menjador escolar i altres prestacions en matèria d'ensenyament pels alumnes de les escoles sostingudes en fons públics de Badalona, l'Hospitalet, Sant Adrià de Besòs i Santa Coloma de Gramenet. Aquesta dotació econòmica es quantifica inicialment en 22.722.801 euros. S'adopta el punt per unanimitat. El punt 13 es delegaria en la gerència de l'àrea metropolitana les competències i atribucions assignades al Consell Metropolità corresponents a la determinació del número final d'alumnes beneficiaris d'ajut individual de menjador durant el curs escolar 22-23 i a l'aprovació de la despesa corresponent al tercer pagament dels ajuts d'aquest curs que s'haurà d'efectuar als centres escolars dels municipis de Badalona, l'Hospitalet, Sant Adrià de Besòs i Santa Coloma de Gramenet. Amb l'abstenció del grup popular de Valens i de Marlene Barceló, s'adopta el punt. Punt 14, aprovaríem inicialment la modificació de crèdit de suplement de crèdit finançada amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses vigent de l'àrea metropolitana per tal d'atendre la necessitat formulada per la secció de patrimoni per un import de 125.000 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, de Ciutadans i d'Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 15, aprovaríem la modificació de pressupost de l'àrea metropolitana per aquest exercici 2023 per transferència de crèdit per tal de donar compliment a diverses sol·licituds d'ajuntaments de l'àrea metropolitana per la inclusió d'actuacions de despesa corrents dins l'assignació del PAMUS 2023 i per import de 40.777.170 euros. Amb l'abstenció del grup popular de Ciutadans, de Valens i de Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 16, aprovaríem inicialment la modificació de crèdit
de suplement de crèdit finançada amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses vigent per finançar compromisos de despeses 2022 de l'Oficina Tècnica de Gerència i per import de 541.422 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. Punt 17. Aprovaríem inicialment la modificació de crèdit de suplement de crèdit finançada mitjançant majors ingressos efectivament recaptats sobre els totals previstos en el pressupost corrent de l'àrea metropolitana per aquest any, per tal d'atendre la necessitat formulada pel Servei de Tresoreria i per un import de 260.983 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 18. Aprovaríem inicialment les modificacions de crèdit extraordinari i finançades amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses vigent de l'àrea metropolitana per tal d'atendre les necessitats formulades per diferents àrees de l'àrea metropolitana per un import total de 36.000 euros. També aprovaríem inicialment les modificacions de crèdit de suplement de crèdit finançades amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses vigent d'aquest any per un import total de 330.248 euros, actualitzant el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del pressupost d'aquest any, modificant les dades corresponents. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 19. Aprovaríem inicialment les modificacions de crèdit extraordinari finançada amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos, també del pressupost de despesa d'aquest any, per tal d'atendre les necessitats formulades per l'Oficina Tècnica de Gerència per tramitar el conveni de col·laboració amb la Fira Internacional de Barcelona per l'organització del Congrés Internacional Social Housing Festival, l'edició 2023, i per import de 50.000 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 20. Aprovaríem inicialment les modificacions de crèdit extraordinari finançades amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost vigent de l'àrea metropolitana per atendre les necessitats formulades per diferents àrees i per un import total de 410.000 euros. També aprovaríem inicialment les modificacions de crèdit de suplement de crèdit finançat també amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos per atendre les necessitats formulades també per diferents àrees i per un import de 525.635 euros. Actualitzaríem el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del pressupost d'aquest any, modificant les dades corresponents. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 21. Aprovaríem inicialment la modificació de crèdit extraordinari finançada amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost de despeses d'aquest any per tal d'atendre la necessitat formulada per la coordinació de serveis de gestió de parcs i platges i per un import d'11.500 euros. Actualitzaríem el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del pressupost d'aquest any, modificant les dades corresponents. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 22. Aprovaríem la signatura del conveni regulador de la mutació de manial subjectiva a favor de l'àrea metropolitana de Barcelona de la finca titularitat de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, situada al carrer Camí de la Font de Sant Josep número 9, amb la finalitat de construir habitatges dotacionals per joves en règim de lloguer i valorada urbanísticament en 97.631 euros. La construcció d'aquests habitatges dotacionals la portarà a terme l'IMSOL mitjançant la figura jurídica de l'inscripció del bé i constitució d'un dret real d'aprofitament que serà aprovada per aquest Consell Metropolità una vegada la finca estigui inscrita al registre de la propietat de Sant Vicenç dels Horts a nom de l'àrea metropolitana. Acceptaríem la mutació de manial d'aquesta finca
inscriuríem al registre de la propietat a nom de l'àrea metropolitana aquesta finca, donaríem d'alta l'inventari de béns i drets, la donaríem d'alta l'inventari de béns i drets de l'àrea metropolitana i facultaríem indistintament el vicepresident executiu i el gerent per la signatura del conveni i per atorgar tots aquells actes necessaris per l'execució dels acords. Amb el vot favorable dels grups del govern, Grup Popular, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 23, aprovaríem el compte justificatiu per un import total de 135.921 euros de la subvenció atorgada a l'associació 48 Hores Open House Barcelona en concepte de subvenció per la realització del 13è Festival 48 Hores Open House Barcelona 2022. Es procediria al reconeixement de l'obligació derivat de l'addenda de l'adequada justificació de la subvenció per un import de 15.000 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, el punt 24, aprovaríem la segona addenda al conveni bilateral de col·laboració signat amb l'Ajuntament de Cornellà en relació a les obres del projecte d'integració urbana i de millora de la mobilitat de la carretera C245 al seu pas per aquest municipi amb l'objecte de concretar i aprovar els costos addicionals màxims previstos durant l'execució de les obres i de les expropiacions associades i concretar i actualitzar la fórmula de rescabalament dels fons que avança l'àrea metropolitana per compte de l'Ajuntament. Es facultaria el gerent per la signatura d'aquesta addenda. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 25, reajustem les anualitats de la despesa del contracte per al subministrament, instal·lació i posada en funcionament dels punts de recàrrega de vehicles elèctrics i la gestió i el manteniment de les noves estacions i de les actuals per tal d'ajustar la despesa a la realitat del contracte. Es donaria de baixa l'import de 280.224 euros a càrrec del pressupost de l'àrea metropolitana per aquest any. Autoritzaríem i disposaríem aquesta despesa amb càrrec al pressupost de l'àrea metropolitana per 2024. Donaríem de baixa l'import de 324.335 euros a càrrec del pressupost de l'àrea metropolitana per aquest any. Autoritzaríem i disposaríem aquesta despesa amb càrrec al pressupost de l'àrea metropolitana per 2026, subordinat al crèdit que es consigni en els respectius pressupostos. Aquest reajustament no suposa cap increment de despesa en relació a l'aprovada inicialment en l'adjudicació del contracte i el que suposa és adaptar-la a la realitat del contracte. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, Ara Decidim Ripollet i Guanyem Badalona en Comú i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 26, aprovaríem la liquidació del contracte del servei de manteniment de la web ambientals per l'àrea metropolitana per un import de 14.520 euros i procediríem a la devolució de la garantia definitiva constituïda pel contractista Codifon. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Punt 27, aprovem la liquidació del contracte del servei de manteniment dels nous ascensors i tres muntacàrregues dels edificis seu de l'àrea metropolitana per un import total de 206.103 euros, que suposa un saldo a favor de l'àrea metropolitana de 21 cèntims. Es procediria a la devolució de la garantia definitiva constituïda pel contractista. Favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 28, aprovaríem la liquidació del contracte del servei de manteniment dels equips i instrumental del laboratori de l'àrea metropolitana per un import de 47.662 euros, el que suposa un saldo a favor de l'àrea metropolitana de 18.989 euros.
alliberaríem la resta del crèdit autoritzat i disposat mitjançant acord del Consell. Procediríem a la devolució de la garantia definitiva constituïda pel contractista. Amb el vot favorable dels grups del Govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Punt 29. Aprovaríem l'estudi d'alternatives i estudi d'impacte ambiental de la nova canonada d'impulsió de l'interceptor de Castelldefels. Es sotmetria a l'estudi a informació pública per un termini de 30 dies hàbils mitjançant els corresponents anuncis i perquè dins d'aquest termini es puguin examinar totes les persones interessades i deduir-se en el seu cas les al·legacions corresponents. Sotmetríem a consulta de les administracions públiques afectades i a les persones interessades aquest estudi d'alternatives i impacte ambiental, les quals disposaran d'un termini màxim de 30 dies hàbils per emetre els informes i formular les al·legacions que estimin pertinents. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, guanyem Badalona en Comú i el Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. Al punt 30, desestimem les al·legacions presentades per part de l'empresa Mont Societat Limitada contra l'acord del Consell Metropolità on es quantificava l'import a satisfer per dita empresa corresponent a l'estimació dels costos per la reparació i posada en bon estat d'ús dels 146 autobusos provenients de cada una de les concessions. I a la reposició també del vehicle sinistrat que hauria d'haver estat s'hauria d'haver produït. Es requeria finalment a l'empresa Mona que procedeixi a l'ingrés dels 3.619.459 euros i cas de que l'empresa no procedeixi a aquest ingrés, es procedirà a deduir aquesta quantia de la liquidació del contracte. Amb el vot favorable dels grups del govern, el Grup Popular i Partit Demòcrata Endavant Sant Just, s'adapta el punt. Donaríem trasllat a la Comissió Jurídica Assessora sobre la proposta de resolució respecte a la reclamació contractual sol·licitada per la UTE Avanza Mobilitat Integral i Viguesa de Transportes, la qual té el seu origen en les actuacions de reparació i manteniment de la flota subrogada en mal estat del Servei Públic de Transport entre Castelldefels, Gavà i Viladecans i Barcelona i altres municipis, per un import total reclamat de 593.597 euros. Estimaríem en la quantitat màxima de 533.757 euros la reclamació de responsabilitat contractual instada davant d'aquesta administració per aquesta UTE en concepte de les actuacions de manteniment i reparacions extraordinàries com a conseqüència del mal estat de la flota subrogada i no imputables a la mateixa empresa. Es desestimaria la quantia restant de 59.840 euros sol·licitada per aquesta UTE al no haver-se acreditat l'import degudament. Es sol·licitaria dictamen a la Comissió Jurídica Assessora vers la present proposta de resolució d'aquesta reclamació contractual efectuada pel contractista, com també donaríem trasllat de tota la documentació que conforma la peça separada d'aquesta incidència d'execució relativa a la responsabilitat contractual i que motiva aquesta resolució. Suspendríem la tramitació d'aquesta reclamació contractual fins a l'emissió del dictamen, sense prejudici que un cop expirat el termini per la seva notificació es pugui continuar amb la tramitació al resultar el dictamen preceptiu, però no vinculant, per a la resolució de la present reclamació contractual. Es notificaria a la UTE Avanza Baix el contingut d'aquest acord. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 32. Secretari, canviaríem el posicionament de Ciutadans per abstenció. Abstenció. D'acord, gràcies. El punt 32, aprovaríem la modificació al contracte del Servei Públic de Transport entre Sant Boi, Barcelona i altres municipis, adjudicat a l'UTE Sant Boi, Barcelona i altres, la qual no implica despesa associada en els termes que s'especifiquen en aquest acord, requerint al contractista a fi que procedeixi a formalitzar aquesta
modificació en document administratiu i es facultaria el gerent a aquests efectes. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 33, declararíem deserta la licitació del subministrament, instal·lació i posada en marxa dels equips de tractament FORM a l'Ecoparc 3. Donaríem de baixa els documents comptables del pressupost de 2023 i 2024 pel que fa a 3.991.326 euros i 5.986.989 euros respectivament, corresponent a l'autorització de despesa d'aquesta licitació declarada deserta. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 34, exclouríem de l'expedient per procedir a la contractació del servei consistent en el tractament de les fraccions resta i forn de la planta de l'Ecoparc 3 de Sant Adrià del Besòs, les empreses Valoriza Servicios Ambientales i la UTRE Precero Gestión de Residuos Urbacer, per no haver justificat suficientment el preu ofertat. Es classificarien les proposicions de les empreses presentades i admeses, es requeria la UTE Ecoparc 3, FCC Medio Ambiente, Era Holding Habitat, Ecología y Restauración Ambiental, com a empresa millor classificada per tal que aporti la garantia definitiva i la documentació requerida. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. El punt 35, aprovaríem l'expedient de contractació del subministrament de 24 instal·lacions solars fotovoltaiques a les cobertes de 24 edificis públics d'equipaments municipals que es divideix en 3 lots. Aprovaríem els plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques que han de regir aquesta contractació amb un pressupost base de licitació de 3.337.444 euros. Autoritzaríem la despesa amb càrrec al pressupost de l'àrea metropolitana. Autoritzaríem la modificació dels límits de distribució plurianual de la despesa de l'any 2024. I un cop adoptats aquests acords, la tramitació posterior del procediment correspondrà a la Junta de Govern. Tot això d'acord amb l'autorització que per a despeses plurianuals estableix l'article 174 de la Llei d'Hisendes Locals i la base 18 d'execució del pressupost d'aquesta àrea metropolitana, subordinat al crèdit que es consigni en els respectius pressupostos. I finalment convocaríem licitació per procediment obert. Amb l'abstenció de Valens i Marelen Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt 36... Sí? Doncs s'adopta el punt per unanimitat. El punt 36, aprovaríem definitivament el projecte de pavelló esportiu i piscina coberta a la zona esportiva municipal del Riu Sec de Cerdanyola amb un pressupost d'execució de 8.847.978 euros. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Molt bé, ara seria l'àrea de desenvolupament de polítiques urbanístiques, el punt 37. Gràcies, vicepresident. Bon dia a tothom. En el punt 37 s'aprovaria l'informe favorable relatiu a l'expedient d'alteració del terme municipal entre Badia del Vallès i Sabadell. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Molt bé, ara passem a l'àrea de planificació estratègica, el punt 38. Gràcies, vicepresident, bon dia. El punt 38 es proposa aprovar el compte justificatiu de la subvenció que es va otorgar l'any 2022 a la Fundació Privada Catalunya Europa per l'activitat del projecte ReCity, resultant un import total de la subvenció de 27.913 euros, i es procedirà a fer efectiva aquest pagament i a donar de baixa els 2.086,57 euros que no van quedar justificats. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt.
I en el punt següent es proposa aprovar el conveni que figura en l'expedient també amb la Fundació Privada Catalunya Europa per la concessió d'una subvenció per l'any 2023 per les activitats d'una Europa de les ciutats, diversitat amb garantia de resiliència i el projecte de l'exposició Llegat Pasqual Maragall. Es concediria una subvenció per a aquestes activitats de 50.000 euros, que suposa el 43,48% del pressupost total. Es disposaria d'aquest import, es facultaria el vicepresident de l'àrea de planificació estratègica per a l'assignatura i es donaria compliment a les demés obligacions. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Ara passem a l'àrea de desenvolupament social i econòmic, el punt 40. Bon dia a totes i tots, gràcies vicepresident. Primer, abans de l'acord, hi ha en la pàgina següent data, hi ha un error material que en lloc de dir en el paràgraf 1, 2, 3, 4, 5, en lloc de dir Prat de Llobregat ha de dir Sant Cugat. Això és una correcció, senyor secretari, d'error material. Vist això, l'acord iniciaríem d'acord amb els articles 42 i 94 de la llei 38-2003 de General de Subvencions i el reglament respectiu, el procediment de reintegrament dels imports següents més els interessos de mora dels projectes en el marc de la primera convocatòria del Pla Metropolità de Suport a les Polítiques Socials 2023, referit als ajuntaments de Badalona, Cornellà, La Palma-Cervelló, el Prat de Llobregat, Sant Adrià del Besòs, Sant Andreu de la Barca, Sant Climent de Llobregat i Sant Cugat del Vallès. Requeriríem als ajuntaments de Badalona l'ingrés de la quantitat corresponent, requeriríem a l'Ajuntament de Cornellà, a tots els ajuntaments següents, a l'Ajuntament de Cornellà, a l'Ajuntament de La Palma-Cervelló, a l'Ajuntament del Prat de Llobregat, a l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs, a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, a l'Ajuntament de Sant Climent, a l'Ajuntament de Sant Cugat i el requeriment dels imports corresponent. Obriríem tràmit d'audiència per un termini de 15 dies hàbils respecte als ajuntaments interessats, supeditaríem l'acord a l'anterior, a la no presentació d'al·legacions al termini d'audiència pública, requeriríem a l'Ajuntament de Ripollet un ingrés de la quantitat de 4.519,49 i notificaríem aquest acord als ajuntaments metropolitans afectats. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, guanyem Badalona en Comú i el Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt número 41, iniciaríem d'acord amb l'article 42 i 94 de la Llei de Subvencions 38-2003 de 27 i el Reglament de Subvencions del 2007 i el seu reglament respectiu, als següents municipis la reintegrament dels següents imports: Castelldefels, Cerdanyola del Vallès, Esplugues de Llobregat, Gavà, Papiol, Sant Boi de Llobregat, Torrelles de Llobregat. Requeriríem els ajuntaments que s'han mencionat, o sigui Castelldefels, Cerdanyola, Esplugues, Gavà, el Papiol, Sant Boi, Torrelles, la reintegrament dels imports corresponent. Obriríem tràmit d'audiència per un termini de 15 dies hàbils, supeditaríem l'acord a la no presentació d'al·legacions, requeriríem a l'Ajuntament de Viladecans l'ingrés d'una quantitat específica de 78,61 respecte al projecte Labora Jove i notificaríem aquest acord als ajuntaments metropolitans. Amb l'abstenció dels grups de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, guanyem Badalona en Comú i Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. El punt número 42, aprovaríem l'adhesió de l'àrea metropolitana de Barcelona a la xarxa catalana pel dret al temps, integrada pel Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya, que té l'objectiu d'avançar en el dret del temps de tota la ciutadania i una organització del temps més equilibrada i justa a Catalunya, ampliada a partir de l'aliança entre institucions, empreses, agents socials i econòmics, organitzacions vinculades als usos del temps i persones expertes i investigadores. Designaríem el coordinador del programa de política social de l'àrea de desenvolupament social i econòmic de l'àrea metropolitana com a representant de l'AMB en la xarxa catalana pel dret de temps o persona en qui delegui per tal d'assistir a qualsevol acte que requereixi l'assistència a l'AMB. Notificaríem la present resolució als municipis metropolitans, a l'Associació Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society i al Departament d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya. Amb l'abstenció del Grup Popular, de Valens i de Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt.
Molt bé, passant ara a l'àrea de mobilitat, transport i sostenibilitat, punt 43. Sí, bon dia, gràcies. Restem assabentats de la resolució provisional de la Secretaria General de Transports i Mobilitat sobre la concessió del MITMA, sobre la concessió de la segona convocatòria al programa d'ajuts a municipis per la implantació de zones de baixes emissions i transformació digital i sostenible del transport urbà en el marc del Next Generation, donant conformitat a l'informe de l'Estat d'aquesta segona convocatòria i promovem l'adopció dels compromisos i acords necessaris per a la consecució dels objectius previstos en aquestes subvencions a favor dels ajuntaments, en concret del Prat, Badalona, Castelldefels, Esplugues, Gavà, Hospitalet i Viladecans. Dotem, quan correspongui, els pressupostos de l'àrea metropolitana per als exercicis 2023 i futurs, a fi efecte de donar compliment a aquestes actuacions incloses en el cas de que les sol·licituds de subvenció siguin definitivament atorgades en aquesta segona convocatòria, per un import màxim de 200.668,33 € pel pressupost de 2023, de 3.155.660,38 € per 2024 i de 545.718,50 € pel pressupost de l'AMB de 2025. Amb el vot favorable dels grups del govern i en avançant just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 44, autoritzem i disposem a favor de projectes i serveis de mobilitat del grup TMB la quantitat de 802.456 € en concepte de subministrament i implantació del servei de bicicleta pública complementari als mitjans de transport públic, el servei en bici. Amb l'abstenció del grup popular, Ciutadans, Valents i Marilén Barceló i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 45 aprovem l'import definitiu de l'aportació econòmica de l'AMB pel finançament del servei del dèficit del servei especial de transport per persones amb mobilitat reduïda a Badalona, corresponent a l'any 2022 per un import de 435.940 €, que import que coincideix amb els pagaments a compte ja aprovats. S'adopta el punt per unanimitat. En el punt 46 aprovem l'import definitiu de l'aportació econòmica de l'AMB pel finançament del servei del dèficit del servei especial de transport per persones amb mobilitat reduïda a Santa Coloma de Gramenet l'any 2022 també per import de 272.280 €, import que també coincideix amb els pagaments a compte ja aprovats. S'adopta el punt per unanimitat. El punt 47, aprovem l'aportació econòmica a l'empresa Soler i Sauret en concepte de tarifació social metropolitana en el servei públic de l'eix Laureà Miró, Esplugues, Sant Just, Sant Feliu, Sant Cugat, Molins de Rei i Barcelona, corresponent a l'any 2022 per 42.002,87 €. Autoritzem i disposem a una despesa de 3.002,87 € corresponent a l'import que queda per satisfer. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, guanyem Badalona en Comú i Ciutadans i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 48, a petició de TMB, aprovem l'ampliació per 4 mesos més del període de transició per al servei de bus turístic amb modalitat de gestió directa previst a la clàusula 12 del projecte d'establiment i prestació d'aquest servei d'autobús amb finalitat cultural i turística, de conformitat amb el que determina l'informe de la direcció de serveis corresponent. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 49, deleguem a la gerència de l'àrea metropolitana de Barcelona des de 17 de juny de 2023 fins que amb motiu del cartipàs que aprovi el Consell Metropolità es formuli el nomenament corresponent, les competències i atribucions que es detallen. Bàsicament, les resolucions d'aprovació i denegació de les sol·licituds d'inscripció en el registre metropolità de zones de baixes emissions, així com la resolució dels recursos que es puguin interposar. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 50 aprovem inicialment la modificació del reglament metropolità del taxi
per adaptar-la a la llei 19/2003 de 4 de juliol, modificada per la llei 323 de 16 de març de mesures fiscals, financeres, administratives i de sector públic, en el sentit següent, que és modificar un, el primer és modificar l'apartat 2 de l'article 21 en temes d'extinció de llicència, en el segon és afegir un nou paràgraf a l'article 46 referent a les empreses de mediació, el tercer és modificar l'apartat 5 i afegir tres nous apartats a l'article 52 sobre infraccions molt greus, el següent és afegir una nova lletra a l'apartat 3 de l'article 53 sobre infraccions greus, i l'últim és modificar l'apartat 1 i 8 de l'article 55 sobre el règim de sancions. Sotmetem a informació pública per 30 dies i en cas de no haver-hi reclamació o suggeriment, l'acord inicial esdevindrà definitiu. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. En el punt 51 aprovem inicialment la modificació dels articles 24 i 25 del reglament metropolità del taxi pels motius exposats en els informes adjunts. El primer és afegir una nova lletra a l'apartat 2 de l'article 24 sobre credencial professional. El segon és afegir una nova lletra a l'apartat 4 de l'article 25 sobre la validesa de la credencial professional i la seva renovació. Sotmetem a informació pública aquest acord per un termini de 30 dies hàbils. Igualment, en cas de no haver-hi cap reclamació o suggeriment, l'acord inicial esdevindrà definitiu. Amb el vot favorable dels grups del govern, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta. Molt bé, ara passem a l'àrea d'ecologia, al punt 52. Bon dia. En el 52 aprovem el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import de 10.268 euros derivat de la factura emesa per SM, Sistemas Mediambientales, per la realització d'activitats de prevenció a diversos municipis metropolitans entre desembre del 22 i febrer del 23. I autoritzem i disposem aquesta despesa. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, Guillem, Badalona en Comú i el Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 53 aprovem el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import de 8.168 euros derivat de les factures emeses per Peinaje del Río Llobregat per la prestació del servei de transport i tractament de lixiviats dels dipòsits controlats de Poma a Badalona i Camplanes i Capfatjó dels Aurons a Cerdanyola de Vallès. Autoritzem i disposem aquesta despesa. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, Guanyem, Badalona en Comú i Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el 54 aprovem el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import de 224.433 euros per atendre el pagament de les factures següents a favor de l'empresa Eurofins i Proma, corresponent al servei d'anàlisi de les mostres d'inspeccions a indústries i control d'abocaments. I autoritzem i disposem aquesta despesa. Amb l'abstenció de Compromís i Acord per Torrelles, ara decidim Ripollet, Guanyem, Badalona en Comú i el Grup Popular i el vot favorable de la resta de grups, s'adopta el punt. En el punt 55 aprovem el conveni que figura l'expedient assignat amb la Universitat Politècnica de Catalunya per impulsar el Hub UPC-AMB d'Economia Circular amb el suport del Campus Diagonal Besòs, així de les activitats del Campus Lab per l'any 23. Concedir a la Universitat Politècnica una subvenció per import de 17.500 euros i autoritzem i disposem aquesta despesa. Amb el vot favorable dels grups del govern, el Grup Popular, Ciutadans i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Disculpi, secretari. Nosaltres votarem a favor. Sí. El vot nostre veig que posa abstenció i és vot favorable. També el mateix per Badalona i per Ripollet. En el punt 56, desestimem el recurs de reposició interposat per Aigües de Barcelona en data 7 de novembre del 22 contra l'acord del Consell Metropolità de 27 de setembre del 22 que va aprovar les instruccions referents al servei de sanejament en alta d'aigües residuals. I notifiquem aquest acord d'Aigües de Barcelona. Amb el vot favorable dels grups del govern i Endavant Sant Just i l'abstenció de la resta, s'adopta el punt. Molt bé, ara tenim 6 urgències, no? 6 urgències d'administració 4 d'administració i territori i 2 de mobilitat. 6 d'administració i territori. I una d'ecologia. 6 d'administració i territori, 2 de mobilitat i transports i una d'ecologia. Ja, jo tampoc. Bueno, bueno.
Ja vaig dir l'altre dia que pot mantenir, no? És una costumbre, no... Sí, això. En tot cas, si us sembla... molt bé. Molt bé. Si us sembla, passaria en primera votació la incorporació de tots aquests punts en bloc. No teniu cap inconvenient, suposo. Estem d'acord? Totes, els grups? Sí? Sí, estem d'acord? Molt bé, Miguel. En l'abstenció del Partit Popular incorporem tots els punts d'urgències i comencem en ordre, que suposo que tots ho tenim, el sentit... No, no, jo tampoc ho tinc, per tant. Estaré molt per veure què portem. Suposo que el sentit del vot no ho tenim, no? No, per tant, si us sembla, cada vegada aneu sense que jo hagi de donar el nom i la paraula a cadascú dels grups, comencem amb Marilén i continuem, si us sembla, per expressar el sentit del vot. Molt bé, doncs comencem per el primer punt. Sí, el primer punt és aprovar inicialment la modificació de crèdit extraordinari i suplement de crèdit finançant mitjançant el superàvit pressupostari derivat del venciment anticipat del pla de sanejament per import de 18.697.111 euros per tal de finançar part dels romanents de crèdit i altres peticions realitzades pels serveis de l'àrea metropolitana sense finançament provenients de l'exercici 2022. Es supeditaria l'execució de l'acord al compliment de la condició suspensiva relativa a l'acreditació d'existència de romanent de tresoreria de caràcter positiu globalment considerat de les entitats integrants del sector administracions públiques de l'àrea metropolitana i l'aprovació del venciment anticipat del pla de sanejament financer 2022-23 per part de la Direcció General de Política Financera, Assegurances i Tresor del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya. Supeditaria amb l'execució de l'acord a la concertació d'una operació d'endeutament prevista en el pressupost de 2023 i per un import de 59.165.854 euros. Molt bé. Abans de passar a votació, si algun grup sempre considera algun tipus de reflexió o d'aclariment, estem aquí. Tots aquests punts estan informats. Ja vaig comentar l'altre dia que el mes de juny farem el darrer consell, que serà un consell que portarem també punts de gestió, però que són d'administració ordinària. Per tant, tot aquest volum de darreres urgències tenen que veure també amb aquest criteri. D'acord? Marilén? Abstenció. I la resta a favor. Molt bé. L'altre punt d'urgència és aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import global de 132.411 euros a favor de l'empresa CLECE, que deriva de les factures emeses per l'empresa encarregada del servei de gestió del menjador escolar de l'Institut Escola de Sant Adrià del Besòs, corresponent als mesos de gener a abril d'aquest any. Autoritzaríem i disposaríem la despesa i reconeixeríem les corresponents obligacions per l'import esmentat a càrrec del pressupost d'aquest any. Molt bé. Abstenció. A favor. A favor. A favor. Abstenció. La resta a favor també. Molt bé, passem al següent punt. El següent punt autoritzaríem a Transports de Barcelona, Societat Anònima, per la contractació d'una operació d'endeutament per un import màxim de 102.400.000 euros. Condicionaríem suspensivament l'autorització a què refereix aquest acord a la prèvia autorització de l'operació d'endeutament per part del Departament d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya en virtut del règim de tutela financera dels ens locals. Requeriríem també a Transports de Barcelona perquè comuniqui l'import definitiu d'aquest endeutament i les condicions financeres de l'operació o operacions de finançament seleccionades amb caràcter previ a la seva formalització.
es donaria compte al Consell Metropolità de l'import definitiu de l'endeutament i de les condicions financeres de l'operació o operacions de finançament sol·licitades i notificaríem el present acord a Transports de Barcelona i a l'Autoritat del Transport Metropolità. Sí, sí, tens la paraula. En discordancia con lo que usted aseguraba antes de que todos estos puntos estaban informados, he de decirle que este no. De hecho, me acabo de enterar hace dos minutos, no sé los demás, hace dos minutos, pero usted, un punto de urgencia de 102.432.000 euros, pues no me parece ni coherente ni razonable y, por lo tanto, yo votaré en contra. Pero informado sí que está. Sí, está informado. Perdone, pero no. Está informado. Sí, no, està informat. Bueno, té tots els informes. Sí, sí, té. No, no, sí o no, no. O té els informes o no el té. Sí, sí, no, però no, sí, ja, ja. I, no, i explica els motius per què són aquests diners. Però, clar, no, però sí. Això és la... Aquest correspon... No, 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 no és la... El micro. No, això correspon al... És l'autorització d'endeutament del que no paga l'ATM per el que és l'explotació dels serveis de transport derivats de l'any 22. Vull dir que és una operació d'endeutament per cobrir les aportacions que no es fan des de l'Autoritat del Transport Metropolità. Sí, però jo no tengo conocimiento de toda esa información. Usted dice que sí, yo le digo que no. Yo no sé los demás. No, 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 que se ha presentado, pero es por la urgencia de que pueda proceder Toni. Este endeutamiento. Bien. Sí, sí. Sí, funciona. És cert, aquest punt és el que s'ha repartit ara fa un moment, perquè estava pendent de que acabessin i s'incorporessin a l'expedient l'informe d'intervenció. Però en aquests moments està inclòs, està en l'expedient, està complert i està en l'informe d'intervenció. En Marcelí, això podria entrar en el Consell? Com vol dir? És un assumpte d'urgència, si es vota l'urgència, entenc que s'ha votat. Sí, però bueno, de totes formes es podria incorporar a proper ordre del dia del Consell. No canviarà molt, però és un tema més de formes que no de fons, perquè el que està clar és que... Ja, ja, però... Estén on estén, eh? I jo no deixaré a TVB embarrancada per un tema de formal. Eh? Bueno. Esta la diferència. Per això acabarem prenent la decisió. Molt bé, doncs ho deixarem per a l'últim Consell Metropolità. Molt bé. Ho deixem fora de l'ordre del dia dels punts d'urgència. El següent? El següent seria la modificació del pressupost per crèdit extraordinari i suplement de crèdit finançat amb superàvit pressupostari derivat del venciment anticipat del pla de sanejament financer. Perdó. Estava repetint... A veure... Perdó. Seria la modificació de crèdit extraordinari finançada amb baixes o anul·lacions de crèdits no compromesos per a l'aportació a la societat ITM, gestió de la plataforma metropolitana d'aparcament. Amb això aprovaríem inicialment la modificació de crèdit extraordinari finançada amb baixes per anul·lacions o baixes de crèdits no compromesos del pressupost vigent de l'àrea metropolitana per aquest any, amb el detall que consta en l'acord, que em sembla que el tenen tots, i actualitzaríem amb això també el detall de subvencions, aportacions i altres ajuts del pressupost de 2027, tot modificant les dades corresponents. Publicaria inicialment aquest acord i exposaríem al públic l'expedient de modificació del pressupost durant un període de 15 dies. Passem a votació. Abstenció. A favor. Abstenció. Abstenció.
I la resta a favor. Passem al següent punt. El següent punt seria el reconeixement de crèdit de transport escolar pels mesos de gener a abril. Aprovaríem el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import global de 137.754 euros que deriva de les factures emeses per les empreses encarregades del transport escolar amb vehicles adaptats i que gestiona l'àrea metropolitana de Barcelona durant els mesos esmentats d'aquest curs escolar, d'acord amb la relació d'obligacions amb les factures que consten en l'acord. S'aprovaria també el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import de 131.851 euros de les factures emeses per les empreses també encarregades del transport escolar amb vehicles no adaptats i que gestiona l'àrea metropolitana també durant aquest mateix període amb les factures que consten en l'acord. Autoritzaríem i disposaríem les despeses pels imports i obligacions que s'indiquen reconeixent les corresponents obligacions amb càrrec a l'aplicació pressupostària del pressupost d'aquest any. Hi ha la relació en la proposta d'acord i finalment notificaríem aquest acord a les empreses transportistes, a les direccions dels corresponents centres escolars, als ajuntaments de l'Hospitalet de Llobregat i de Santa Coloma de Gramenet i al Departament d'Educació de la Generalitat. Molt bé. Molt bé, la resta també. S'aprova per unanimitat. Queda alguna audiència? Sí. Que és l'última? O... L'última d'Administració i Territori. Seria la modificació de crèdit extraordinari finançada amb baixes o anul·lacions de crèdits no compromesos per a l'aportació de... Perdó. No, aquesta... No, ja ho tenim tot. Ja està. No, ja està, ja està. Jo crec que ja està, però bueno. Ja està, era l'última. Eh? Tu tranquilo. D'aquí no marxem fins que no s'aprovi tot. Molt bé. Passem a l'àrea de mobilitat, que teníem dues, no? Sí, correcte. Molt bé. Per tant, la número 5 seria aprovar el conveni interadministratiu de col·laboració entre l'AMB i l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat sobre polítiques i accions municipals referents als desplaçaments de persones amb mobilitat reduïda del municipi de Barcelona durant el període 2023-2027. Autoritzem i disposem a favor de l'IMPD la despesa plurianual de 12.358.960 euros pel finançament del servei i les despeses de gestió dels desenvolupaments informàtics que siguin necessaris, amb la periodificació que figura a la proposta. Autoritzem i disposem a favor d'AMB Informació i Serveis la despesa plurianual de 833.824 euros en 47 cèntims per les despeses de gestió del servei ocasionades per les tasques desenvolupades per aquesta societat de l'AMB. Facultem el vicepresident de Mobilitat, designem els membres de la comissió de seguiment, notifiquem i donem trasllat del present acord. Però la pressió de votació. A favor. A favor. I la resta també, passant ara al següent punt. Sí, el segon punt es refereix diguem-ne a la partida que, en la qual aportem a l'ATM per l'utilització de títols socials de l'AMB a l'àmbit de la segona corona metropolitana i en aquest cas donem de baixa l'import parcial de 800.200 euros de l'operació corresponent a favor de l'ATM corresponents a l'any 2023. Molt bé, passem a la votació. A favor. A favor. Abstenció. Abstenció. A favor. Abstenció. A favor. La resta de grups a favor. Passarien a l'últim punt d'urgències, a l'àrea d'ecologia. En aquest punt aprovaríem el reconeixement extrajudicial de crèdit per un import de 179.337 euros derivat de la factura emesa per Sacyr Circular per la prestació de diferents serveis per tal de garantir la correcta explotació de la planta de transferència de residus municipals de Viladecans. Autoritzaríem i disposaríem aquesta despesa. Gràcies. Passem a la votació. Abstenció. I la resta a favor. I han acabat les urgències.
No n'hi ha cap pregunta formulada i, per tant, si us sembla, finalitzaria el Consell Metropolità.